La Unió Europea treu la pota i Trump es caga a sobre. T'ho explico mentre em preparo un bon suc de taronja i, a més, amb taronges del mercat i de proximitat. La nova tanda d'amenaces de Trump a Europa per aconseguir Groenlàndia no està tenint els efectes que Donald Trump esperava. I és que l'únic que ha aconseguit, de moment, és aixecar el gegant i que la Unió Europea es posi les piles per parar a Trump i les seves amenaces. A principis de setmana, Trump va anunciar aranzels a la Unió Europea per no cedir-li Groenlàndia. De fet, siguent sincers, va anunciar aranzels per a aquells països que havien enviat tropes a Groenlàndia, sense saber que no es pot imposar a la Unió Europea unes sancions a uns països i als altres no. És a dir, som un bloc comercial i per tant ens imposes aranzels a tots. Anem tots a una. Com a fuente ovejuna. El president francès, conjuntament amb el primer ministre belga i l'espanyol, el Pedro Sánchez, han sigut dels més contundents. De fet, Emmanuel Macron, el francès, va arribar a demanar aplicar el bazooka comercial de la Unió Europea. Es tracta de l'instrument anticoerció que fins i tot permetria a la Unió Europea imposar aranzels als serveis que ens arriben dels Estats Units. És a dir, perquè ens entenguem, fins i tot Google o Microsoft haurien de pagar de més per permetre'ns a nosaltres utilitzar els seus serveis. És un instrument que, com entendreu, va estar dissenyat per no utilitzar-se mai de lo potent que és. Per la seva banda, Pedro Sánchez va arribar a afirmar la setmana passada que la Unió Europea necessitava unes forces armades europees encara que no comptés amb el suport dels 27 membres de la Unió Europea. He de dir que aquí Sánchez es va treure la I fins i tot el Parlament Europeu va arribar a suspendre l'acord comercial que al juliol von der Leyen va acordar amb Trump per evitar els aranzels recíprocs. Perquè us imagineu l'impacte que ha tingut que fins i tot l'extrema dreta, populista i oportunista, com sempre, ha arribat a demanar a la Unió Europea que actuï amb contundència per protegir la seva sobirania i el seu territori. Però no ens enganyem, que això no vol dir que l'extrema dreta ara hagi passat a ser proeuropea, sinó que demostra que es pot disfressar del que electoralment més li convingui. Sabeu aquella frase de «Estos son mis principios, però si no te gustan, tengo otros». Doncs això és el que defineix millor l'extrema dreta. I perquè veieu l'impacte del rebombori que s'ha generat a Europa, que Trump dimecres va anunciar que després d'una trucada telefònica amb Mark Rutte havia acordat un marc per començar les negociacions i, per tant, no aplicaria les sancions que havia anunciat. Això demostra que quan la Unió Europea respon de manera contundent i unida, té més poder fins i tot que els Estats Units. Ara, com sempre, deixa'm la teva opinió als comentaris, que ens veiem per allà. Boníssim.